Bona nit. Les famílies més vulnerables i les persones que estan patint els efectes de la crisi ja poden demanar la nova tarifa social d'abastament d'aigua. Les persones que reuneixin els requisits hauran de fer una sol·licitud a les oficines municipals. A continuació, els ho expliquem abans. Repassem d'altres temes d'actualitat al sumari. L'escola Can Molló tancarà a final d'aquest curs i els alumnes estudiaran al Roser Capdevila. La Generalitat ha decidit clausurar 7 centres per reorganitzar l'oferta educativa. Terrassa participa en un certamen internacional per dinamitzar l'entorn urbà amb diferents reptes estratègics. És una de les 4 ciutats catalanes i de les 22 d'arreu del món que hi formen part. Avui s'ha formalitzat la donació a l'Arxiu Municipal de la col·lecció del fotògraf amateur Antoni Germen Massaners. Es tracta de més de 2.600 fotografies que retraten la Terrassa quotidiana entre 1955 i 1962. Estar a l'atur o tenir uns ingressos mensuals de poc més de 500 euros són alguns dels requisits que hauran de complir les persones que vulguin acollir-se a la tarifa social de l'aigua. Les persones interessades ja la poden tramitar. L'Ajuntament de Terrassa i Mina ja han posat en marxa la nova tarifa social d'abastament de l'aigua d'ús domèstic. L'objectiu és ajudar les famílies més vulnerables i les persones que estan patint els efectes de la crisi econòmica. Aquesta tarifa, que va entrar en vigor la setmana passada, ofereix la possibilitat de pagar una quota de servei molt més econòmica, ja que redueix en un 90% per als dos primers trams de consum fins als 30 metres cúbics al trimestre. Aquesta quantitat és equivalent a 100 litres per persona i dia, que està considerat com a consum suficient per cobrir les necessitats vitals de les persones, segons l'Organització Mundial de la Salut. Així, per exemple, si la quota individual habitual del primer tram fins a 15 metres cúbics de consum al trimestre és de pràcticament 13 euros, la família que es pugui beneficiar de la tarifa social haurà d'abonar poc més d'un euro. Per poder acollir-se a la tarifa social caldrà complir una sèrie de requisits, com ara tenir uns ingressos anuals iguals o inferiors a l'indicador de renda de suficiència, que és de 569 euros mensuals. Les persones que vulguin sol·licitar la nova tarifa social han de presentar una instància a les oficines d'atenció al ciutadà, acompanyada de tot un seguit de documentació. Per a les persones que reuneixin els requisits, l'Ajuntament es compromet a aplicar la nova quota social abans de 3 mesos a partir de la sol·licitud. El Departament d'Ensenyament reubicarà els 79 alumnes de l'escola Can Molló al Roser Capdevila. La Generalitat ha anunciat avui que el de Can Molló és un dels 7 centres que tancaran a finals d'aquest curs. Ensenyament justifica el tancament per la davallada demogràfica. El regidor d'Educació, Manel Pérez, i el PSC han criticat la decisió. L'escola Can Molló de Terrassa tancarà les seves portes a final d'aquest curs. Els fills d'unes 63 famílies de P3, P4 i P5 estan cursant en l'actualitat els seus estudis de forma provisional en un annex de l'escola Marquès Casals. En total són 79 alumnes que el Departament d'Ensenyament reubicarà el curs vinent al centre Roser Capdevila. L'escola Can Molló és una de les 7 escoles públiques que la Generalitat ha decidit clausurar sota l'argument de voler reorganitzar l'oferta educativa pel descens de la natalitat. El nombre d'alumnes de P3 serà lleugerament inferior perquè el cens demogràfic ha assenyalat una davallada. Això, doncs, ens dona una situació particular, un decreixement lleuger a P3 i, en canvi, una ampliació important a primària i a secundària. L'Ajuntament de Terrassa va cedir en el seu moment a la Generalitat un solar situat al carrer Ibáñez Aldecó, al barri de les Arenes, La Grípia i Can Molló, perquè el govern català hi construís el nou centre. Davant del retard, les famílies es van manifestar en més d'una ocasió per reclamar la construcció de l'escola, construcció que mai va començar. El regidor d'Educació, Manel Pérez, valora negativament la decisió de tancar l'escola Can Molló i assegura que la provisionalitat ha perjudicat el centre. És veritat que demogràficament la ciutat, a partir del 2010, 2011, 2012, cau, però el que és cert és que l'escola no ha estat mai ubicada ni situada on li tocava. I això ha comportat que les famílies que omplien i que haguessin omplert aquesta escola, si hagués estat situada en el seu barri, doncs agafessin opcions de buscar més la seguretat i no el desplaçament. La direcció de l'escola de Can Molló, els membres de l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes i els representants d'Inspecció de la Generalitat es van reunir ahir a la nit per abordar la decisió del tancament del centre.
Els alumnes de batxillerat han de decidir en les properes setmanes quins estudis de grau o cicles formatius volen cursar el curs vinent. Per facilitar-los aquesta tasca un any més, s'ha organitzat la jornada i després què? El vapor universitari. Prop d'un miler d'estudiants de batxillerat i cicles formatius han assistit a la ja tradicional jornada d'orientació d'estudis superiors. Els alumnes entre 16 i 18 anys han pogut conèixer millor quines opcions tenen per seguir els seus estudis a través de 47 sessions informatives. I després que, així s'anomena la jornada, fa més de 20 anys que s'organitza a Terrassa i ha comptat amb diversos formats. Aquesta vegada s'han agrupat totes les sessions d'estudis superiors, siguin universitaris o de cicle formatiu. En total, s'han donat a conèixer 69 estudis de grau i 31 cicles formatius. La tria que facin aquests joves pot marcar, en bona part, el seu futur professional. Un futur que, vist el panorama al nostre país, per a molts sembla projectat a l'estranger. De tres estudiants que hem entrevistat, dos volen marxar fora. Jo tinc clar que vull fer medicina, però per mirar segones opcions i tercera, per si acaso, la nota. Bueno, la sanitat està molt malament, però no sé. Jo vull anar a marxar fora. A veure, periodisme no té més sortida professional teatre que periodisme, però jo faig aquestes dues perquè m'agraden, principalment. M'és una mica igual sortida professional. Volem anar a la uni després i fer alguna cosa relacionat amb comerç internacional i gestió comercial. A Alemanya ara mateix hi ha molt treball, molt més que aquí. Per tant, és un mal símptoma, però malauradament és una de les tendències que estan marcades, no? Què és el que passa? Doncs que probablement no tothom té ni tan sol aquesta opció i que ara tenen moltes més dificultats de trobar feina, de tornar al sistema educatiu i, per tant, a la formació i ni tan sols de marxar del propi país. El 19 de març hi haurà una altra jornada informativa dels cicles formatius de grau mitjà i PQ País adreçada als alumnes d'ESO. Unibanc va tenir pèrdues per valor de 869 milions d'euros al 2012. Així ho ha declarat a la Comissió Nacional del Mercat de Valors. La xifra duplica la del 2011, quan es van perdre 469 milions d'euros. Fonts de l'entitat han atribuït l'increment a l'elevat volum de provisions i sanejaments, als costos de reestructuració i al negoci assegurador. Mitja dotzena de treballadors municipals de Rubí han dormit aquesta nit al Saló de Plens de l'Ajuntament. Ho han fet com a protesta per la retallada salarial que des d'aquest mateix febrer havien de patir uns 90 empleats municipals. Són treballadors que ja treballen 40 hores setmanals, les màximes permeses per llei, i aquí, per tant, no es pot incrementar la jornada laboral com preveu el decret d'estabilitat pressupostària. Els sindicats acusaven l'Ajuntament de trencar unilateralment les converses, ja que la nòmina de febrer s'havia de començar a aplicar la rebaixa salarial sense estudiar vies alternatives que no tinguessin repercussió econòmica pels empleats. Una reunió d'urgència aquest dimarts entre representants sindicals de la comarca i l'alcaldessa Carme García ha reconduït la situació i es reprendran les negociacions. De moment, al febrer ja no s'aplicarà la rebaixa salarial i els sindicats han aixecat la tancada a l'Ajuntament. Nosaltres aquest mes no permetrem, això és una línia vermella que ens vam comprometre amb assemblea, amb tots els treballadors, que nosaltres no permetrem que a ningú se li modifiqui el sou, perquè bastant estem patint ja les retallades a la funció pública, que si es fem un càlcul des de que el poder adquisitiu que hem anat perdent estem al voltant del 30% gairebé, entre les pagues, els anys que no ens han apujat, el preu d'hora que evidentment s'ha modificat molt perquè ens han tret dies de vacances, ens han ampliat jornada. I l'Ajuntament de Sant Cugat ha aprovat aquest dilluns, amb els vots de tots els partits polítics, la renovació d'un pla per garantir la transparència i el bon govern en l'actuació municipal. Aquest codi d'integritat és vàlid per 2 anys i compta amb l'aval de la catedràtica d'ètica de la Universitat Autònoma de Barcelona, Victòria Camps. Sant Cugat ha estat un dels ajuntaments pioners en treballar els valors de la integritat, la transparència i el bon govern en l'actuació municipal a Catalunya. Aquest treball està guiat per l'Oficina Antifrau de Catalunya amb l'objectiu de construir una política d'integritat i detectar i prevenir conductes i pràctiques fraudulentes en el marc de les administracions públiques.
Rubí assumeix aquest any la presidència del CIT, un consorci supramunicipal creat ara fa 5 anys per aquest municipi, Sant Cugat i Cerdanyola. L'objectiu és reivindicar el potencial científic, industrial i tecnològic d'aquesta zona del Vallès. Entre Cerdanyola, Sant Cugat i Rubí hi ha 10.000 empreses, estudien 60.000 universitaris i treballen 100.000 persones i 5.000 investigadors. Amb l'objectiu de posar en valor el potencial científic, industrial i tecnològic d'aquest eix del sud del Vallès, els tres consistoris van crear el 2008 el CIT, el Catalonia Innovation Triangle. Es tracta d'un consorci supramunicipal que no té estructura pròpia, sinó que s'alimenta de les estructures municipals. La seva presidència és anual i rotatòria entre les tres alcaldies. Sant Cugat acaba la seva etapa al capdavant del consorci i la traspassa a Rubí. 5 anys després de la seva creació i coincidint amb aquest relleu, el CIT reivindica la seva potencialitat. Reclama a la Generalitat que se'l tingui en compte com a agent imprescindible per fer créixer el país econòmicament. Per això, en les properes setmanes, els responsables del consorci demanaran una reunió amb el president Artur Mas. En moments de crisi, creiem imprescindible la cooperació entre les tres ciutats. Les tres ciutats compartim aquesta voluntat de posicionament estratègic en el territori. Les tres ciutats compartim aquest posicionament envers una estratègia econòmica comuna, però les tres ciutats treballem aquest objectiu per millorar l'ocupació dels nostres veïns i veïnes. Aquest any el CIT vol enllestir la senyalització unificada dels polígons iniciada l'any passat. El pla d'actuació per aquest 2013 també inclou la millora d'infraestructures i serveis per a la mobilitat, gestió de polígons, millora de telecomunicacions, desenvolupament de serveis avançats, foment de l'activitat econòmica i promoció a l'exterior. Un altre dels objectius més immediats és accedir a les línies de subvencions de la Unió Europea en aspectes com les energies renovables, la fibra òptica i l'accés al crèdit per a les empreses. Terrassa i Sant Cugat són dues de les ciutats catalanes que participen a un concurs internacional que premia projectes innovadors que persegueixen dinamitzar l'entorn urbà. El repte de Terrassa en aquest certamen és el foment de la salut comunitària i la cohesió social. Projectes innovadors per dinamitzar econòmicament i socialment l'entorn urbà. Aquest és l'objectiu que persegueix el Premi Internacional LLGA Cities Pilot the Future. Terrassa és una de les quatre ciutats catalanes i de les 22 d'arreu del món que participen en aquest concurs per fer front a diferents reptes estratègics. Dins d'aquest certamen, la nostra ciutat, a més de Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i Sant Cugat del Vallès, han rebut més de 100 projectes per part d'empreses i emprenedors que presenten solucions innovadores als reptes de ciutat. Aquest dilluns s'ha obert el període de selecció dels casos presentats. Només 5 seran els finalistes a cada ciutat i d'aquests, només un de cada població en serà el guanyador. El jurat està format per professionals dels àmbits de la medicina, l'enginyeria, la comunicació, la psicologia i la sociologia. El proper mes de maig a San Francisco acollirà una cimera on es presentaran els projectes guanyadors que responguin al repte de cada ciutat. El repte de Terrassa, en aquest certamen, és el foment de la salut comunitària i la cohesió social. El de Barcelona, rendibilitzar els espais buits als barris. Sant Cugat vol dinamitzar els espais urbans i l'Hospitalet millorar la qualitat de vida de la gent gran. El concurs LLGA està organitzat per citymart.com, una entitat sense ànim de lucre que col·labora amb més de 80 ciutats i un miler d'empreses i centres de recerca d'arreu del món. Iniciativa per Catalunya Verds i Comissions Obreres demanen una llei a favor de la renda garantida de ciutadania. Demà es començaran a recollir les 50.000 signatures necessàries per iniciar una iniciativa legislativa popular amb aquesta demanda. I és que cada vegada hi ha més famílies sense un mínim d'ingressos. 1.100 famílies terrassenques han perdut en un any la renda mínima d'inserció. És una de les alarmants dades facilitades per Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa en un acte celebrat dilluns al Casal Cívic de Can Aurell. El regidor dels ecosocialistes a Terrassa, Antoni Salvador, ha encapçalat una taula sobre dues propostes que lluiten contra l'exclusió social i la pobresa. D'una banda, des de Comissions Obreres s'han exposat els detalls de la Iniciativa Legislativa Popular que exigeix la creació d'una renda garantida de ciutadania que es desenvolupi en base al vigent estat d'autonomia de Catalunya. La ILP iniciarà dimecres la recollida de les 50.000 signatures necessàries. Una garantia d'ingressos, les persones que ho poden aconseguir per mitjans, diguéssim, més, el que serien més ordinaris, que seria el treball, les pensions, prestacions, ho assolirien per aquesta banda, i quan és impossible per determinades situacions, per determinades circumstàncies, garantir aquestes rendes per part, diguéssim,
en aquest cas, com serien unes normes autonòmiques per part del govern de la Generalitat de Catalunya. D'altra banda, Iniciativa per Catalunya Verds treballa en una llei a favor de la renda mínima, en una línia molt propera a les propostes de la ILP, tal com ha explicat la diputada al Parlament, Laura Massana. El consum es revitalitzaria, perquè a una persona que li entregues o té a disposició 600 euros, no els estalviarà, els farà circular perquè és de necessitat. Per tant, la botiga, la sabateria, tot això funcionaria, que ara no funciona. Ara està aturat fins i tot el consum. És a dir, és un element tractor de l'economia i és un element preventiu de dificultats més greus. És pal·liatiu fins i tot. La llei es basa en quatre aspectes per una vida digna: l'alimentació, serveis bàsics com llum i aigua, dret a l'accés a l'habitatge i la creació de la renda garantida de ciutadania. Més de 70 entitats de la ciutat es formaran en l'ús de les noves tecnologies i les xarxes socials. L'Ajuntament ha programat entre febrer i març 5 sessions perquè les associacions millorin en la seva organització i projecció pública gràcies a aquestes noves eines. Reforçar el teixit associatiu a través dels recursos i les noves eines digitals perquè les entitats terrassenques reforcin la seva identitat. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament ha encetat aquest dilluns a la Masia de Can Anglada un programa de formació perquè les associacions millorin la seva organització i projecció pública amb mètodes 2.0 o d'ús de les noves tecnologies i les xarxes socials. El curs forma part del projecte Dinamització Ciutadana i TICS, impulsat des de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics, amb el suport de la Diputació. El curs es repeteix en 5 sessions de 3 hores que es faran durant aquest mes i el que ve, i per les que hi podran passar més de 70 entitats. Amb aquest taller també es faciliten estratègies per a la construcció i el desenvolupament de la identitat digital de les entitats. Per poder tenir més accés a les eines d'internet, com per exemple el que ens van ajudar amb el Click Portal, que va ser l'últim curs, doncs això ens ha ajudat a poder buscar més recursos, més ajuts i donar-nos a conèixer una miqueta més. Aquest taller forma part d'un projecte més ampli per formar les entitats. En d'altres cursos s'ha après com demanar ajuts, elaborar projectes o adaptar-se a la nova llei d'associacions. Obrim els esports amb waterpolo femení. El natació va perdre dissabte per 12-7 contra el Mediterrani. Tot i això, l'equip es manté en setena posició amb 18 punts. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa va perdre dissabte per 12-7 contra el Mediterrani, en partit corresponent a la 12a jornada de la Divisió d'Honor. El conjunt de Xavi Pérez no va tenir opcions a la victòria contra un rival en clara línia ascendent. A més, les agarenques no comptaven per aquest partit amb la seva golejadora Gemma Gutés ni amb Maribel Cuesta, dues baixes molt sensibles per afrontar aquest partit, reduint les opcions de rotacions a la banqueta terrassenca. Les barcelonines van anar sempre per davant en el marcador gràcies a l'efectivitat en atac de la internacional Clara Espar, autora de 5 gols, Vicente i Gorria. Tot i això, la natació va respondre amb llançaments d'Alba Sánchez i Raquel Roldán, situant un esperançador 6-3 al descans. A la represa, el partit es va trencar definitivament. El Mediterrani va encadenar un parcial de 3-0 de sortida que va acabar d'ensorrar qualsevol opció de les de Pérez. Les dianes d'Eugeni Pigat, Sánchez i Anna Roldán en els últims 8 minuts van permetre ajustar el marcador fins al 12-7 final. L'absència de gol sí que l'hem notat, sobretot els 3 primers quarts, que ens costava molt, que no hi havia forma de llançar des de fora, que teníem bons llançaments però males finalitzacions, i això es nota. Però bueno, estic content del treball de l'equip en un dia difícil com avui, en el que també a la tercera part al principi ens quedem sense la nostra boia titular per exclusions. Bé, jo surto satisfet del treball. El Natació, que es manté en la setena posició amb 18 punts, rebrà el proper dissabte el líder de la Lliga, el Club Natació Sabadell. I els parlem ara d'una notícia que acabem de conèixer fa pocs minuts. El Club Natació Terrassa s'enfrontarà al Moscardó de Madrid als quarts de final de la Copa de la Reina de waterpolo, després del sorteig efectuat aquesta tarda a Sant Feliu de Llobregat. La competició tindrà lloc de l'1 al 3 de març. Canviem de qüestió. 67 nedadors de 34 clubs van participar dissabte al quart campionat d'Espanya de llarga distància de natació celebrat a Terrassa. Tot i que els nedadors del Natació Terrassa no van pujar al podi, van fer un bon paper.
El Club Natació Terrassa va organitzar dissabte el quart campionat d'Espanya de llarga distància de natació, amb la participació de 67 nedadors de 34 clubs d'arreu de l'estat espanyol. La competició s'estructurava en tres categories: infantil, sobre una distància de 3.000 metres, júnior i sènior, aquestes dues últimes sobre 5.000 metres. El Club Agarenc va presentar dos nedadors per a aquesta cita estatal. En categoria sènior, Adrià Muñoz va finalitzar en una meritòria quarta posició amb un temps de 56 minuts, 9 segons i 34 centèsimes. El terrassenc va establir la seva millor marca personal, confirmant la seva progressió en aquesta distància. El triomf va correspondre a Marc Sánchez, del Club Natació Sabadell, que va aconseguir un nou rècord d'Espanya. Héctor Ruiz, del Mataró, i Thomas Nelson, del Mediterrània, van completar el podi. A la prova femenina, Clàudia Dasca, també del Club Natació Sabadell, va imposar-se amb molta facilitat, establint un nou rècord d'Espanya de la distància. Luis Amar Morales, de Les Palmes, i Jurema Requena, del Vila-real, van penjar-se la medalla de plata i de bronze, respectivament. El segon nedador del Club Natació Terrassa en participar va ser l'infantil Àlex Ramos, que va acabar en novena posició a la seva primera experiència en la llarga distància. Guillem Pujol, del Lloret, i Carolina Prades, del Costa Azahar, van ser els vencedors d'aquesta categoria. En júniors, els campions van ser Pol Gil, del Vallirana, i Carmen Herradón, del Madrid Moscardó. El Club Natació Sabadell i el Galaico van adjudicar-se la classificació masculina i femenina per equips, respectivament. I en hoquei herba, bons resultats als dos amistosos que ha fet el combinat espanyol femení per preparar la World League, que començarà dilluns que ve a València. Una competició que suposarà el debut oficial de l'anglès Adrian Luke com a nou entrenador de la selecció. La selecció espanyola femenina d'hoquei ha acabat amb bones sensacions a la seva última concentració a Terrassa, abans de disputar la segona fase de la World League a València. L'equip d'Adrian Locke ha sumat dues noves victòries en els amistosos que l'han enfrontat amb el combinat australià del Victorian Institute of Sports a l'Estadi Federatiu. Divendres al vespre, Espanya s'imposava per un clar 5-1. El combinat nacional va treure molt profit dels penals córner, ja que 3 dels 5 gols van arribar en aquest tipus de jugada. Rocío Ibarra per partida doble, Maria López, Lola Riera i Bea Pérez van marcar per Espanya. Diumenge al migdia, el combinat de Locke encara va ser més superior a les australianes, amb un joc més combinatiu que li va permetre golejar el seu rival per un contundent 7-0. Espanya, amb 5 jugadores terrassenques a les seves files, debutarà el proper dilluns en la World League davant la República Txeca. Dimarts es veurà les cares amb Bielorússia per afrontar després els partits contra Itàlia, Irlanda i Canadà. Només els dos primers classificats accediran a la tercera fase, on ja entren en escena les 8 millors seleccions del món. La World League, competició classificatòria pel Mundial del 2014, suposarà el debut oficial del tècnic anglès al front de la selecció. Moment ara per la cultura, l'Arxiu Municipal de Terrassa incorpora des d'avui la col·lecció de fotografies del terrassenc Antoni Germain, fotògraf amateur vinculat al Club de Fotografia del Casino del Comerç. La cessió d'aquest arxiu s'ha formalitzat aquest matí amb la signatura d'un conveni. Passatgers a l'estació del Nord posant benzina o les riuades. Més de 2.600 fotografies amb els seus clixés que retraten la Terrassa quotidiana entre 1955 i 1962. És la col·lecció d'Antoni Germain Massanés, fotògraf amateur que va viure entre 1922 i 2001. Amb una signatura s'ha formalitzat la donació. Josep Germain, fill de l'autor, explica que ha cedit les imatges a l'Arxiu Municipal per posar-les a disposició de tothom que hi tingui interès. De fet, ja s'han digitalitzat mig miler d'instantànies. Em sembla que com a mínim algunes d'aquestes algú, algun dia o altre, doncs, li poden interessar, doncs més val que estiguin en un lloc a disposició pública i que, per tant, doncs, tinguin aquesta utilitat. Normalment els arxius es nodreixen de fotografies oficials realitzades per professionals i s'obliden d'aquesta mirada més domèstica i quotidiana. Per aquest motiu, aquestes imatges enriqueixen el fons i l'humanitzen. Aquesta entrega en aquest fons del nostre arxiu d'alguna manera doncs, contribueix a humanitzar-lo, que és el que d'alguna manera volem, no? Que tots els ciutadans se'l sentin seu, que no sigui només l'arxiu municipal fet a partir de fons municipals, sinó que sobretot doncs, sigui l'arxiu de tothom i que pugui estar a la base de tothom. Els responsables de l'arxiu assenyalen que la riquesa d'aquestes imatges radica precisament en que mostren com era la ciutat llavors i com vivien els seus habitants.
D'aquesta manera posem punt i final a l'informatiu d'avui. Recordin, com sempre, que l'actualitat continua a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal i per internet al terrassadigital.cat. Que acabin de passar una molt bona nit. Adéu-siau.